El Sant Andreu posarà a prova el Terrassa aquest diumenge. Els quadribarrats veuen aquest partit i el proper contra el Llagostera com dues autèntiques finals si volen aspirar encara al play-off d'ascens. Són 11ens a 13 punts del quart, precisament el conjunt de Cristian García. El quadre barceloní ha fet una crida a l'afició per omplir el Narcís Sala i oferir una de les millors imatges de la temporada. Però el factor ambiental no espanta els jugadors del Terrassa, que després de 14 jornades sense perdre, busquen 3 punts que els permetin optar fins i tot al segon lloc. Sabem que el Sant Andreu, per plantilla i pressupost, és un dels equips més forts de la categoria, que potser no està travessant un estat de forma, sinó la temporada en general, però sabem que serà un partit molt, molt complicat, més al seu camp, sabem que faran una crida a l'afició per omplir el camp o perquè hi hagi molta gent. Jo crec que a nosaltres ens motiva, crec que és un fet que, o a mi personalment em motiva, que hi hagi gent, que hi hagi ambient, i anar allà aconseguis 3 punts. Per ells és una final, però que per nosaltres també ho és, i així ens la prenem pel vestidor. És a dir, nosaltres ja, tot el que ens queden són finals perquè volem mirar cap amunt i no volem deixar-nos punts a cap camp. Un gran equip, que al final, por circunstancias de la temporada, las lesiones, la Copa, yo creo que se ha quedado mermado y bueno, y está ahí lejos de su objetivo, que era al final jugar el playoff. Es un partido difícil, como todos de tercera división, pero bueno, al final es un equipo de entidad que tiene una buena masa social que se van a juntar para intentar sacar el partido adelante. Nosotros somos conscientes de que vamos a ir ahí a ganar, como siempre hemos hecho en todos los campos, y que lo que saquemos positivo, pues bienvenido sea. La millor notícia per al tècnic agarenc és que pràcticament compta amb tota la plantilla després de les nombroses absències en l'últim partit. Serra Mitja, Nils i José Juan ja han complert els seus partits de sanció, mentre que Guzmán i Savall ja estan recuperats de les seves molèsties. L'única baixa és Guti. El partit que arrencarà a les 12 del migdia serà dirigit per José Javier Gómez López i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.